Hola famílies, hola nens i nenes, pares i mares. Des de l'equip de l'escola Roser Capdevila de Polinyà, desitgem que estigueu bé i que ens puguem retrobar d'aquí a poc. Bé, de moment, com ja sabeu, això no és possible. Però a partir del 20 d'abril continuem fent activitats a internet, a una pàgina web que es diu Moodle. L'adreça d'aquesta pàgina web és aquesta, educaciodigital.cat/ceirosercapdevila/Moodle. La trobareu al correu on us enviem l'usuari i la contrasenya per poder accedir i també la podeu trobar a la pàgina web, en aquest botó. Un cop estem en el Moodle de l'escola, la primera cosa que hem de fer és iniciar la sessió. Aleshores, aquí a la dreta, veieu, aquí dalt, doncs, on diu Inicia la sessió, cliquem i veieu que surt aquest quadre on hem d'introduir l'usuari i la contrasenya que us hem enviat per correu. En aquest cas, jo introdueixo un alumne de prova que he fet. Cliquem aquí, Iniciar la sessió. I la primera cosa que us sortirà és que hem de canviar la contrasenya. La contrasenya que us hem enviat hem de canviar-la per una contrasenya nova. L'usuari és el mateix, veieu? En aquest cas, aquest alumne que jo m'he inventat. La contrasenya actual, aquí hem de clicar la que us hem enviat per correu. Però, a continuació, en aquest punt, hem d'introduir una contrasenya inventada per vosaltres, la que vulgueu. Això sí, l'heu de recordar. Vale, jo ja me l'he inventat. La hem de repetir aquí, veieu? La posem aquí, la inventada, aquí i després aquí. Aquí la que hem enviat per correu i desa els canvis. Ara ens diu un missatge que s'ha canviat la contrasenya. Doncs continuem. Un cop hem entrat en el Moodle, la primera cosa que podeu veure és el curs en el que esteu inscrit. En aquest cas he posat cinquè A, per exemple. I aquí veieu tots els mestres que entren dins del curs. A dalt, a la dreta, veieu el vostre perfil. Aquí hi ha una sèrie d'opcions que no cal canviar res. Al costat, veieu, això són els missatges. Aquí rebreu tota una sèrie de missatges per part dels vostres mestres i els quals vosaltres també podeu contestar. Per exemple, jo he enviat un missatge a aquest alumne i en aquest quadret d'aquí, doncs, podeu contestar. Clico aquí i envio el missatge. I aquesta campaneta ens mostrarà les notificacions. Les notificacions seran una sèrie de missatges, sobretot si hem fet una tasca, si no l'hem fet, etc. Doncs vinga, entrem en el curs, aquí on diu el nom del curs en el que estem inscrit. I el primer que veureu, doncs, serà, a part d'aquesta benvinguda o fotos que us poden posar els mestres, veieu aquest espai on hi ha aquestes icones blaves i verdes? Bé, doncs aquí, si cliquem, ara no hi ha res encara, els mestres, doncs, us poden posar avisos i missatges sobre el funcionament d'aquest curs virtual. Si anem baixant, doncs veieu que el curs està dividit en diferents temes o assignatures a primària, vale? A cada curs serà diferent. Dins de cada
tema o de cada assignatura, veiem les diferents activitats. Us explicaré algunes de les activitats que podeu trobar. Si veieu aquest símbol de color blau, això és una carpeta. Les carpetes contenen doncs, diferents arxius o diferents elements. Cliquem a dins. Per exemple, aquesta carpeta està plena de vídeos. Aquesta icona, que és un full amb el planeta Terra, doncs això vol dir que és un enllaç. I això serà una pàgina a internet. Cliquem i se'ns obre una finestra. En aquest cas, és un compte. Si veieu aquesta mà que està subjectant un full, això són tasques. Cliquem a la tasca i ens pot dir el que hem de fer aquí. Aquí, per exemple, hi ha un arxiu el qual podem descarregar. I un cop el tenim fet, ja sigui el mateix arxiu, o pot ser una foto, o el que ens demanin, doncs l'afegirem aquí. Aquí, doncs si ens demanen escriure, podem escriure aquí. I en aquest espai podem arrossegar els arxius, un PDF, un document de Word, o el que sigui, una imatge, el que ens demanin. I deixarem els canvis. Un cop hem desat els canvis, aquí podem veure el nostre treball que hem pujat i aquí tenim un temps per, si volem afegir una cosa o canviar alguna cosa, clicarem aquí. I tornem a la mateixa vista que abans. Jo torno enrere. I per últim, aquí podem afegir algun comentari a la tasca. Bé, doncs res més. Esperem que amb aquesta plataforma pugueu treballar d'una manera més endreçada i esperem que les diferents activitats doncs, us agradin molt. Recordeu també, per acabar, que aquí dalt, on estan els missatges, podeu cercar la vostra mestra i, doncs, amb aquest quadret, fer-li qualsevol pregunta. Vinga, que vagi molt bé!